El PSOE vol que aquesta sigui la setmana del ple d'investidura de Pedro Sánchez i els socialistes són optimistes. Tot passa però per Brussel·les, on el president Carles Puigdemont i el nucli dur del seu partit, Junts, continuaran avui reunits i en contacte permanent amb els negociadors del PSOE. Almenys aquesta és la previsió. Joan Raventós, des de Brussel·les, bon dia. Avui hi ha trobades previstes. Sí, hola, bon dia. Sí, les negociacions encara no han acabat, almenys que sapiguem. De fet, les últimes hores el que han fet és intensificar-se. Ahir, com deies, va arribar aquí a Brussel·les Jordi Turull i Albert Batet per reunir-se amb Carles Puigdemont. A última hora del dia ho feia Míriam Nogueres, la portaveu de Junts al Congrés, i no es descarta que al llarg del dia d'avui altres dirigents de Junts també arribin a la ciutat. Uns moviments que fan pensar que les negociacions encara en la recta final. També adoben aquesta tesi la informació encara no confirmada del tot que Santos Cerdán, el número 3 del PSOE, també podria ser a la ciutat aquí a Brussel·les. Tots els protagonistes, doncs, preparats un dia més per intentar resoldre el principal escull d'aquestes negociacions, que és la llei d'amnistia i el seu abast. Junts va deixar clar el seu posicionament en un missatge intern. Va dir: no deixarem cap soldat tirat. Això es tradueix en que l'amnistia empari no només les causes directament relacionades amb l'1 d'octubre, sinó també totes aquelles causes víctimes de la repressió articulada, diuen, a través del lawfare. El lawfare torna a ser el centre del debat. Ahir al matí ja hi posava l'accent Carles Puigdemont a través d'una publicació a les xarxes. Puigdemont s'hi referia com l'ús estratègic de les lleis per perjudicar els dissidents o els rivals polítics. El lawfare, per tant, torna a ser el punt en debat i si no s'inclou el lawfare per Junts no seria una amnistia real, seria una amnistia només simbòlica, i aquest ara mateix seria el punt que estaria alentint les negociacions per un acord que, per algunes veus de Junts, sentíem Toni Comín dissabte des de Perpinyà, creuen que podria estar a tocar. Veurem si avui serà el dia, tot i que cal recordar que aquestes negociacions encara estan obertes. Gràcies, Joan Raventós, des de Brussel·les. I mentrestant,